Villablanca és l'àrea del grup Pere Mata que presta serveis de la xarxa pública que atenen a les persones amb discapacitat intel·lectual o trastorn mental. Aquest 2021 estem d'aniversari. Són 70 anys d'història. Villablanca va ser fundada pel doctor Bartolomé Lartigau l'any 1951. En aquell primer període es va arribar a atendre a més de 1.000 persones de diferents perfils, ja fossin persones amb trastorn mental o amb discapacitat intel·lectual. El centre es va convertir ràpidament en un punt de referència a tot Espanya. A partir de 1985, l'Institut Pere Mata en va assumir la gestió i Villablanca, el 1991, s'estableix com proveïdor de l'actual Departament de Drets Socials, amb la residència Marinada com a referent en l'atenció a la discapacitat intel·lectual. També s'inicia la rehabilitació integral de les diferents residències. A l'inici del nou mil·lenni, entre l'any 2000 i el 2007, es crea la xarxa especialitzada, que incorporava serveis especialitzats per atendre a persones amb discapacitat intel·lectual i problemes de salut mental. A partir de l'any 2008, amb la direcció del doctor Francisco Aguilera, es crea i s'impulsa un nou model assistencial. Durant els següents anys, es modernitzen diversos equipaments, s'aposta per la formació dels professionals i s'obren nous serveis a altres territoris. La gestió basada en la qualitat i l'aposta per la recerca i la innovació són altres fites destacables d'aquest període. Hi ha molt a celebrar, moltes experiències viscudes. Al llarg d'aquestes 7 dècades, Villablanca s'ha consolidat com un referent en l'atenció a les persones amb discapacitat intel·lectual a Catalunya. Seguim compromesos, com el primer dia, en la millora de la seva qualitat de vida, mantenint sempre el nostre objectiu de mantenir i afavorir la vinculació familiar. Un desig incansable de continuar oferint la millor atenció a les persones amb discapacitat intel·lectual del nostre territori. I tot això no seria possible sense una de les nostres principals fortaleses: l'equip humà de Villablanca. 70 anys d'història mereixen una imatge especial. Aquest logo representa el nostre passat, present i futur. Una història plena d'experiències que ens permeten encarar el futur amb esperança i il·lusió. Gràcies a les famílies i a totes les persones que formeu part d'aquest gran projecte, que és Villablanca. Moltes gràcies per la vostra confiança, compromís i treball incansable. Moltes felicitats, Villablanca!